El Club Futbol Sala Molins 99 va retrobar-se amb la victòria després de 4 derrotes consecutives. Els molinencs van guanyar a l'Alenya de l'Hospitalet per 6-2, en un partit molt seriós per part dels entrenats per Àlex Bautista. Així és, portàvem 3 partits seguits sense guanyar i avui era una final. Era una final perquè si no ens ficàvem un altre cop amb el lío de tornar a mirar cap a baix i hem de continuar amb aquesta dinàmica dels partits de casa no es poden escapar i avui sabíem que era un que havíem d'anar fins al final i ho hem aconseguit amb empeny. No ha sigut potser el millor partit futbolístic que hem tingut, però bueno, ho hem tret perquè ho havíem de treure amb pit i collons. Durant els primers minuts tots dos equips van estar molt igualats. Costava veure ocasions de gol perquè es van veure 2 bones defenses. A poc, el Molins va anar generant oportunitats per avançar-se en el marcador. Tot i això, no va ser fins ben entrada la primera part quan Àlex Sánchez Zajo feia el primer gol del partit en una acció d'estratègia. Abans d'arribar al descans, Víctor San Martín feia una gran aturada i en la mateixa jugada el Molins va sortir a la contra. L'acció va acabar significant el 2-0, obra d'Alfredo Valdez. Sense gairebé no concedir res al rival, que no es va veure còmode, el Molins va marxar-se al descans amb avantatge. Parrava. Sí, és veritat, ells pràcticament a la primera part no han arribat amb claretat, excepte un parell de vegades, i la veritat que l'equip ha estat molt bé en defensa, no hem perdut pilota, s'ha treballat bé, que moltes vegades això ens penalitzava, petits errors, com la setmana passada, com fa 2, que després anàvem una mica que baixes i ens costava tornar a entrar al partit. Avui ha sigut un partit molt seriós i jo crec que hem guanyat justament. Durant la segona part, els entrenats per Àlex Bautista van continuar molt seriosos, minimitzant les errades. A més, també van tenir la sort de cara a porteria que en altres partits no van tenir. Amb tot, es va arribar als últims 11 minuts amb 2-0 i els de l'Hospitalet de Llobregat van apostar pel porter jugador. Així, van fer el 2-1 i van retallar distàncies. Va reaccionar ràpidament el Club Futbol Sala Molins 99. En una jugada que va acabar en gol, l'àrbitre va xiular penal. Àlex Sánchez Zajo va transformar la pena màxima. No es va rendir l'Alenya, que va seguir insistint amb el porter jugador. No ho va defensar malament el Molins, però, tot i això, van aconseguir el 3-2. A partir d'aquí, amb espais per endavant i fent un exercici de concentració en defensa, el Molins va resoldre el partit. Agustín Garavito, que centrat va fer un bon partit, va fer el 4-2 després d'una magnífica jugada de Sánchez Zajo, que va tornar a ser decisiu. La tranquil·litat pel Molins va arribar de la mà d'una acció de Sergi Areny, transformada en gol per Karim Benaliti. L'últim gol del partit el va fer Alfredo, una vegada més letal amb la seva velocitat. Cap a dalt, acabar el més a dalt possible, lluitar cada partit hem de donar-ho tot i posar el Molins on ha d'estar, que és sempre el més a dalt de la classificació. Molt bé, gràcies. A tu, José, gràcies. Amb aquesta victòria, el Molins 99 s'allunya definitivament de les posicions de descens i es guanya poder encarar el final de temporada amb tranquil·litat.